allargar molt perquè ja se'ns fa molt tard, però a veure, Sant Sadurní, jo he viscut tota la vida aquí, no? Per tant, me l'estimo molt com a vila. És veritat que de vegades personalment puc trobar a faltar determinats serveis, però per altra banda crec que l'avantatge que té, i que jo valoro molt, i més tenint en compte que jo treballo a Barcelona i he estat molts anys anant cada dia a Barcelona, és la tranquil·litat que tenim, vull dir, la tranquil·litat que tens en el poble i el tenir la natura a tocar, vull dir, això no té preu per mi. Per tant, renuncio als serveis, hi ha un mínim, sí, això sí que... Però el fet de poder tenir aquesta tranquil·litat, comparat amb el que és una gran ciutat, poder sortir a passejar pel poble, que surts i en un minut ja et plantes a les vinyes, et plantes caminant amb la bicicleta, o sigui que tens aquests paisatges tan espectaculars i tan bonics, jo ho valoro moltíssim. A banda d'això, sí que a vegades jo crec que altres talents també ho han dit, potser per gent jove estaria bé que hi hagués una mica més de xup-xup, de serveis, d'activitats, etc. Però ja dic jo personalment, que ja no estic en aquesta fase, doncs valoro molt l'entorn i aquesta tranquil·litat. Molt bé, gràcies. Bé, per mi és un gran moment. És a dir, jo vaig venir fa 15 anys. Per tant, jo soc de Barna, jo vinc de l'Eixample, un barri que no té gaire personalitat, com Barceloneta, Sants, Sant Andreu o Gràcia, i vaig aterrissar aquí. Jo us volia donar una notícia, jo us volia agrair que m'heu acollit. Jo estic encantat, Sant Sadurní. Jo li veig que la gent que diu, si falta això, a mi em mola Sant Sadurní, la veritat. O sigui, jo estic bé. Vaig arribar, vaig flipar una mica. Perquè jo venia amb dos nens d'estar passejant-los per la plaça per Gràcia, que em deien, què tal? Clar, vaig arribar aquí i dic, hòstia, no hi ha ningú. Miro, no feia cua al tobogan. I els nens, vinga, no hi havia ningú. Llavors vaig dir, hòstia, no hi ha gent, tu. Era fosc, en tenia dos, un d'un any i un de 3 anys. Vaig pensar, bueno, no sé, potser és així això, no sé. Llavors va venir la tercera. Llavors, bueno, no sé, vaig començar, no sé, vaig intentar, no sé, conèixer coses de Sant Sadurní, no? Llavors, clar, jo, no sé, jo ho visc en positiu, Sant Sadurní. No sé, de vegades que estic en converses de gent d'aquí d'Olida, Sant Sadurní. Vaig arribar i vaig dir, tinc 4 escoles per escollir. Bueno, està malament. A més, les coses són diferents. Vaig pensar, mira, està bé això. I vaig agafar el Jacint Verdaguer. Estem contents, el Jacint Verdaguer. Amb un director que ens va explicar una pel·lícula, que me vaig creure, i que vam dir, hòstia, doncs mola el Jacint Verdaguer. Molt bé, després dic, hòstia, que jo vinc del món del cau, no sé, m'he trobat un cau que és esplèndid. Me'n vaig anar al cau i tots allà vinc amb els nens al cau. Clar, el dia que vaig col·locar els 3 al cau, és que era feliç. Clar, llavors, hòstia, el cau mola. Però els nens em diuen, volem tocar la trompeta, el violí i el clarinet. Doncs vinga, cap a l'escola de música. Vaig trobar una escola de música municipal que és petita, que és familiar, que és assequible, etc. Està molt bé. I després em vaig apuntar, on més em vaig apuntar? Bé, llavors em vaig fer de l'AMPA i després el Consell Escolar. Sí que és veritat que al cap dels anys deia, o sigui, no, estava a gust, però no havia fet xarxa del tot. És a dir, anava saludant gent, aquest senyor és molt simpàtic, saludava, saludava, allà al final també, el senyor del tren, Xavi Harker, també, Sedona, anava saludant la gent, però allò que, si jo arribava amb els nens a l'escola, veia pares i mares, i jo veia que un li deia a l'altre, desapareixien. Hòstia, ja no som al passador. I me n'anava a la plaça de l'Ajuntament i els tornava a veure. Jo estava esperant que em diguessin, vols seure? I
I jo anava donant voltes pel voltant de la taula. I veia que no hi havia lloc. Allò que deia, vols seure? Això, al principi, us he de dir que així. Però amb els anys, sort que trobes gent com el Xavi, el Zina, que sí que de sota et diu, hola. Llavors em va començar a explicar coses. O sigui, per mi és el meu punt d'informació juvenil. I em diu, no sé què de les pageses, no sé què de tal, no sé què de qual. I dic, hòstia, impossible, es fan coses aquí. I de sobte vaig començar a veure que hi havia molta més vida soterrada que apareix del que jo m'imaginava. Fins que hi ha un mes de juny que comences a sentir petardos i no saps què passa, dius, però si és un dimecres. I surts i et diuen, no, que hi ha barris. Tu dius, què? Perquè jo no sabia que hi havia barris. Fins que un dia, jo els vaig amb el cotxer amb els nens, aquí, vols una copa de cava? I dic, ostres, hi ha barris. Llavors vaig començar a entendre cada vegada més Sant Sadurní. I ara, després de 15 anys, l'altre dia vaig pensar, jo estic en una cosa que es diu Sant Sasua, que és l'entitat que s'ha posat de moda al poble. Jo venia a força. Llavors, allà sí que, diguéssim, m'he anat trobant amb gent, la Cori, el Xavi, que són veïns que quan vaig arribar em van regalar una planta, i llavors allà sí que, diguéssim, tinc sensació aquella de que em puc anar a una plaça i dir, vols seure a fer una copa? Ara això ja em passa. Per tant, la notícia que us volia dir, esteu convidats a prendre una copa, us vull agrair que m'hagueu acollit i ja per mi quan em van trucar per fer el diàleg dels talents aquests vaig dir, ara ja està. Tot i que un dia em van dir, tu ets de Sant Sadurní? I vaig dir, no, jo soc de l'Eixample. Vaig pensar, no diguis que ets de Sant Sadurní. Em va dir, i una senyora em va dir, jo soc el número 2 del cementiri. Jo vaig pensar, ostres, em vaig quedar aturat. Vaig pensar, jo no ho sé quin número tinc ni a on. I allà vaig veure que una cosa és un STV de tota la vida i l'altra és, diguéssim, els que, no sé, els que estem molt agraïts, la veritat. Jo estic d'acord amb l'Anna i acabo ja, perquè si no m'ho veurà. L'entorn és brutal i tens, diguéssim, tens de tot. I els adolescents, doncs, no sé, ens en sortirem a nivell de festes i aquestes coses. Ai, la biblioteca aquesta és brutal. I porta un nom molt xulo, que és Ramon Bosch de Noia, que era l'avi de la meva senyora, per tant, una mica de pedigrí tenim. Però bueno, no, molt bé, jo encantat de Sant Sadurní, jo soc un gran defensor. Jo el defenso allà on vaig i estic encantat. No té mar, però està molt bé. O sigui que gràcies. Els propers talents. Aquí, espera, que prenc nota. Qui postuleu? Vull. Tambors? Esteu preparats? Amb tots vosaltres, els següents talents són... Perdó, que no tenen per què ser el febrer, seran quan es pugui, No ens espantem. En Xavi Jarque i la Cori Jarque. Ai, Mireia! Un aplaudiment, sisplau. Si es poden aixecar. Per què? Per què? Mare que faci aquesta pregunta. Per què? Per una quanta. Doncs mira, són dos matemàtics, que això sona com, sona com molt complicat. Dos matemàtics que es dediquen per una banda a la docència i per altra banda a la investigació. I aquesta part d'investigació, pensem que, és una, si us la poden explicar, és una part molt xula, perquè està vinculada, o sigui, és veure com les matemàtiques ens ajuden a resoldre problemes reals, i jo quan m'ho explicaven, em quedava empetalida, penso que és molt interessant que ho puguin explicar, i per tant segur que ho faran molt bé, ja es dediquen a això i penso que és molt interessant que ho puguin explicar. I a més en aquest cas són parella, ho tindran fàcil per organitzar-se i coordinar. No, o no. El més difícil. Ja està per veure. Molt bé, fins aquí? Fins aquí. Sí? Moltes gràcies.